Así comença la nova edició de l'informatiu Falle. L'actualitat de la ciutat des d'un altre punt de vista. Bon dia i benvinguts a l'informatiu Faller de la Comissió de la Falla Plaça Elíptica de Gandia, un espai dedicat íntegrament a les notícies falleres de la ciutat. Comencem ja amb els titulars. A poques setmanes de les falles, la Junta decidís canviar el sistema d'elecció de banderins dels monuments. L'Ajuntament de Gandia fa pública la seva voluntat de plantar falla municipal. La crisi afecta a les comissions. La falla Plaça Elíptica anuncia la seva desaparició. També per la crisi es fica de moda un nou traje de valenciana. Contarem amb el testimoni de la fallera de Gandia. Coenta de veritat. Estes són les notícies més importants del dia. Ara sí, comencem. Com anunciàvem abans, la Federació de Falles, en la votació a favor de la majoria de les comissions gandianes, ha decidit canviar el sistema de votació de banderins per als monuments grans e infantils. De fet, en aquestes falles 2012, som la tercera secció, comptarà amb un jurat extern. La resta, secció especial, primera i segona, es triarà per sorteig. Esta decisió respon a que sols en la tercera secció, amb 13 comissions, es competís per banderí. A la resta, excepte una falla, ja tenen tots banderins assegurats. Per això, s'ha decidit que no cal que vagin jurats. L'elecció de primer, segon i tercer premi es farà per sorteig. Els pròxims anys, les falles d'especial primera i segona aniran rotant per tindre tots els banderins. A tercera, com sempre, s'haurà de lluitar. Altra notícia important per al món de les falles. L'Ajuntament de Gandia tindrà falla municipal. L'obra de 35 metres d'alçària es situarà al recentment remodelada plaça de l'Ajuntament i és obra de l'artista faller Pere Baenes. A igual que a València, la falla municipal no entrarà a concurs. Així ens ho confirma el regidor delegat amb les falles. Així és. L'Ajuntament de Gandia tindrà enguany per fi un monument faller propi. Igual que a València, la falla fa una crítica a l'estat econòmic de l'Ajuntament, amb una gran caixa forta totalment buida i membres de l'anterior govern omplint-se les butxaques. Però també recorda tots els grans esdeveniments que han començat a fer-se als concerts musicals, camps de golf, etc. I això que no hi ha diners, que si en tinguérem, el pressupost del monument és de 200.000 euros. La falla serà també un gran reclam turístic. Amb este anunci, ara ens preguntem on es clavarà la falla del mercat. Una proposta és que estiga davant del seu casal, cosa que seria beneficiosa també per als fallers, ja que al estar en un espai tan reduït, el monument semblarà més gran. Així es resol també la seva preocupació, ja que com enguany la plaça de l'Ajuntament era més àmplia, teníem que el seu monument fora més menut de lo habitual. El problema serà si algun any esta comissió decidís pujar a especial i plantar un gran monument. Però creguem que això mai arribarà a passar. Tractem ara altres notícies relacionades amb el món de les falles, però aquestes no són tan agradables. La crisi ha aconseguit emportar-se a la primera comissió de Gandia, la falla Plaça Elíptica. La seva presidenta, Mari Carmen Carnicer, ens ha contat els motius que han dut a la comissió a prendre esta decisió. La teua informació és certa. Després de l'assistència dels fallers d'altres comissions, que tots els anys, quan passen les falles, en donen el pèsame perquè tanquen la falla, ara va de veres. La falla Plaça Elíptica desapareix. No podem fer front als pagaments. I hem pensat que, com que tenim el casal més gran de Gandia, el llogarem a altres comissions que l'Ajuntament construïsca els carrers de la festa. Alguns fallers de l'Elíptica es lamenten d'esta decisió perquè enguany havien millorat el seu monument. Estic molt decebut. Enguany que havien canviat de banda per estalviar i fer millor el monument, va i tanca. Haurem de començar a enviar currículos per les comissions de Gandia o a la Junta. A altres falles es pot ser inclús beneficiós. Degut al tancament de la meva comissió, he rebut ofertes d'altres falles per a formar part dels seus equips de truc. Inclús m'han oferit retransmetir partides en la tele, ja que era l'únic que guanyàvem. Els membres de la comissió es queixen també per la pressió d'altres falles, perquè pogueren plantar un gran monument ha pogut amb ells. Així ho contarà la presidenta.
ja estic farta. Nosaltres també som monumentalistes. Tenim una monumental carpa, unes monumentals carrosses, un monumental enganament de carrer i unes monumentals reserves de beguda. Bé, això és el que altres falles diuen, perquè també tenim monumentals deutes, monumentals hores de treball fent cabalgata, carrer, fent munyols i pastissets, i passejar-nos el barri per atraure dinerets. La gent parla sense saber. Diuen que ens obeguem tot en Casalla. A veure si ells podrien plantar alguna cosa amb 60 fallers i un barri obrer, com el nosaltres. Ja m'agradaria a mi veure la cara de circumstàncies que tenen que posar ells. La crisi ha pogut amb la falla plaça elíptica, esperem que siga la única. I també parlant de crisi. I també parlant de crisi, però esta vegada de com superar, algunes ciutats s'ha ficat de moda un nou vestit de fallera que poc a poc va introduint-se més i més a Gandia. Una de les primeres persones en portar-ho i amb molt d'orgull ha volgut parlar amb nosaltres. La xica en qüestió ha volgut mantindre i en l'anonimat, però vol que li cridem Coenta de Veritat. Bon dia, Coenta de Veritat. Em pots contar esta nova proposta de moda? Realment... No és una proposta de moda, de veritat ho dic, que ho vaig fer per necessitat. Es tracta d'estalviar com més metres de tela millor. On es fa sentir l'estalvi de la tela? En tot el traje. Per exemple, la falda ja no arriba fins als peus. El meu traje, la falda, és minifalda, per baix del cul, i el corpinyo sense mànigues, i amb l'esquena a l'aire. Sembla un poc provocatiu, no creus? Ja li dic que ho faig per necessitat. Que no tinc diners, però vull que eixir de fallera. I d'esta és la manera de poder comprar-me un traje. I així n'eixiré, si en deixen. Difícil és la cosa, eh? Perquè no crec que complisca el protocol de molts actes. Així penso eixir. Si no em deixen desfilar, aniré darrere la banda. Però jo enguany eix de fallera amb la meva minifalda. A més, paregut, així tu model en el foc i flama. Bé, moltes gràcies. No sé si moltes falleres se sumarien a la proposta, però estarem atents per si de veritat esta fallera s'atreveix a eixir a les falles d'enguany. Notícia d'última hora. Ens acaben d'anunciar que un grup d'actors i actius de renom, provenients de Hollywood, estaran diumenge a la cabalgada de falles de Gandia, representant les seues pel·lícules més cridaneres. El senyor del Gesmil, els banderins tenen un preu, el de la crisi sense dubte, la família junta. Fins així el nostre informatiu faller. Els esperem demà a la mateixa hora amb moltes més notícies falleres. Per acomodar-nos, repassem les notícies del dia. Canvia el sistema de votació del jurat dels monuments a especial primera i segona com ella moció, l'elecció d'un altre banderí es farà per sorteig i aniran rotant. L'Ajuntament de Gandia tindrà falla municipal, 35 metres d'alçària que tiren cap enrere a la falla del mercat. La crisi pota en la falla de la plaça elíptica. La seua presidenta anuncia la seua desaparició. Per últim, una fallera pretén eixir amb minifalda i l'esquena a l'aire els dies de festa. Estiguen atents per si la veuen pel carrer. L'equip de treball de l'informatiu faller es desitja unes molt bones festes i que no s'enfade ningú perquè tot es falla. Fins així l'informatiu faller de Cope Onda Naranja. Demà tornem amb més notícies de la ciutat des d'un altre punt de vista.